Vinga, doncs, comencem. La preocupació, no, per la salut i l'alimentació durant els darrers anys s'ha augmentat de forma molt considerable. Som molt més conscients, no, del que comporta, doncs, uns mals hàbits, no només alimentaris, sinó també a nivell físic. Per tant, la població ha començat a donar aquesta importància, no, a l'alimentació i, doncs, això, no, sobretot a relacionar-la amb aquesta salut, no, amb aquesta prevalença, no, de majors patologies. Cosa que fa que la gent, no, intenti portar, a la mesura de lo possible, una alimentació saludable. Clar, malauradament rebem moltíssima informació, no, sobre aquesta, quina és la millor alimentació. Ho rebem en forma de publicacions, no, en forma de xarxes socials, en forma de campanyes publicitàries, inclús també aquestes antigues creences, no, que més o menys populars, d'origen més o menys rigorós. Algunes d'elles, doncs, amb una carència científica bastant important. Bé, al voltant de l'alimentació, malauradament, hi ha hagut sempre tota una sèrie de creences, llegendes i mites. Els mites alimentaris són molt variats i influencien molt amb la nostra elecció alimentària. Tenen molt de poder. La gran majoria d'aquests mites que avui parlarem, doncs, no tenen una base científica i en ocasions condueixen a cometre errors que poden afectar negativament a la nostra salut. Vale? Doncs avui intentarem una mica desmitificar tots aquests mites. Què és un mite alimentari? Doncs un mite alimentari és una creença popular, no?, que s'ha relat al llarg de molts anys i que té una manca, doncs, important a nivell científic. És una creença pseudocientífica. Una creença pseudocientífica, estaríem parlant que no hi ha, no, una corroboració a nivell científic amb estudis amb aquest mite alimentari. A més, és molt freqüent i molt comú que, a part d'aquesta publicitat que podem rebre, no, a través de xarxes socials, hi ha el factor difusió entre amics, entre companys, no? Doncs, ho has sentit, això, que això és millor per el colesterol que allò altre, no? Hi ha molta difusió i això, doncs, també seria, no, la relació d'aquest mite. I a més, doncs, sol ser, en quant a mites alimentaris, un aliment, vale, al que se li associa una qualitat que realment no té. Però bé, jo avui no us vinc a donar un tostón de que són mites i que deixen de ser mites. Vinc a fer-vos avui una dinàmica, vale, una dinàmica d'aquests mites més arrelats, per veure vosaltres si creieu que són certs o falsos, vale? I a desmitificar-los. Evidentment, és molt important, abans de començar això, no, certificar que gràcies a l'evidència científica, i sobretot avui en dia que tenim molts coneixements en nutrició, doncs gràcies a aquesta evidència científica de la nutrició podem desmuntar alguns d'aquests falsos mites, vale? I així, doncs, recórrer a consell sempre a professionals de la salut per desmitificar-ho. Vinga, doncs, si us sembla bé, repartiré unes targetes on, quan creieu que sigui el mite que jo us proposaré, quan creieu que sigui veritat, aixecarem la targeta verda, vale? Serà el de real. I el vermell serà el fals, que és un mite, sí? Vinga, doncs us ho reparteixo. Vinga, doncs, comencem. El primer mite, a veure què penseu. Vale? Prendre llet de vaca en edat adulta no és bo. Què creieu? És un mite o és una realitat? El mite que era? El color del mite era? El mite és el vermell i la realitat és el verd. Tothom dient mite, veritat? Vale, jo us aniré preguntant, eh? Per què creiem que és veritat? A veure, el metge mateix ens diu que la nostra edat adulta ja no hi ha la necessitat com la que té un nen amb edat de creixement. Clar, però això no vol dir que sigui bo o dolent, eh? Anem a veure què ens diu. És un mite, d'acord?
La llet és un aliment molt nutritiu i, per tant, si ens senta bé, si no tenim cap tipus d'intolerància, cap tipus d'al·lèrgia a la proteïna de la llet de la vaca, doncs és un aliment que podem consumir sense problema. Sí? Això que sempre s'ha dit, que la llet s'ha relacionat amb determinades patologies, amb més mucositat amb els nens, quan estan constipats, tot això són mites. No hi ha cap evidència que corrobori que això sigui cert. Vale? Bueno, podem fer feedback, eh? Si creieu que... si traieu alguna altra conclusió. Vinga, un altre. La fruita, un altre o no, eh? La fruita després dels àpats engreixa. Bueno, molt bé, eh? Vosaltres en sabeu molt, eh? És un mite, vale? Per què? Perquè la fruita, les calories, les té iguals abans que després de menjar, sí? És més, a nivell metabòlic actua de la mateixa manera. Nosaltres, els nutricionistes, proporcionem aquesta fruita o la recomanem sempre després de menjar per dos motius, bueno, per molts motius. Un dels motius és per crear la sensació de sacietat, vale? Estem més plens i ens costarà més arribar amb gana al següent àpat, perquè la fibra és un aliment molt... la fruita és un aliment molt ric en fibra. Un altre dels consells perquè donem aquesta fruita és perquè quan donem fruita o quan mengem fruita cítrica, no?, amb aquest àcid ascòrbic, aquesta taronja, aquesta mandarina, aquestes freses, què passa? Doncs que ens ajuda a absorbir el ferro dels aliments que han menjat amb aquest plat. Vale? Doncs si han menjat una amanida amb un bistec de vedella i unes patates al forn i jo després me menjo un kiwi, aquest àcid ascòrbic d'aquest kiwi m'ajudarà a absorbir millor el ferro d'aquest bistec. Vale? Per contra, si jo després de dinar o després de sopar, quan faig els meus àpats principals, afegeixo calci, doncs un iogurt, llet... Què passa? Que el calci segresta el ferro, no el deixa absorbir-se. Per tant, no absorbiré de tota la totalitat d'aquest ferro per part d'aquest bistec. Vale? Per tant, per aquest motiu, també això és una estratègia quan hi ha una anèmia ferropènica. Vale? Potenciar sobretot les fruites cítriques, inclús verdures, el tomàquet, el pebrot, vale? Sempre amb aquests àpats principals. I els làctics els deixem, doncs, més aviat per esmorzar, pel mig matí o pel berenar. D'acord? Sí? Vinga, doncs, a veure, que també tinc pacients que em diuen, escolta, jo me la menjo abans de menjar. Cap problema. Vale? Però sí que és veritat que si ens la mengem abans de fer l'àpat principal, ens saciarà bastant. Què passarà? Que no ens acabarem, potser, no?, a l'àpat i possiblement tindrem més gana abans de la següent menjada. Vale? Per això doncs, també us he dit, no?, que és una bona estratègia en quant a sensació de sacietat que sigui després d'aquest àpat principal. Vale. Vinga, doncs, barrejar hidrats de carboni i proteïnes engreixa. Els hidrats de carboni, recordo que seria l'arròs, la patata, la pasta, el pa, sí? Les llegums també tindrien una part d'hidrat de carboni. Per tant, si jo barrejo aquests carbohidrats amb proteïna, per exemple, amb un bistec de vedella, amb una petxuga de pollastre, amb peix, tot això m'engreixarà. Què creieu? Fals? Tothom fals? Ostres, noies, a vosaltres no hi ha que us guanyi, eh? Doncs, evidentment, és fals, vale? És un mite. I és que la persona que va inventar-se això de barrejar hidrats de carboni i proteïnes, no, doncs molt intel·ligent no era. Per què? Perquè la majoria dels aliments estan formats per proteïnes, hidrats de carboni i greixos. És a dir, per exemple, les verdures tenen una part d'hidrats de carboni, però també tenen una part, per molt petita que sigui, de proteïnes. I també tenen una part petita, per poc que sigui, de greixos. Per tant, no té sentit, no?, aquesta frase realment. Normalment això s'aplica molt a el que són les dietes dissociades. Les coneixeu? Les dietes dissociades? Les dietes dissociades el que fan és eliminar un nutrient de l'alimentació. Normalment sempre els hidrats de carboni. Vale? Que és el que ens proporciona més energia, és l'energia bàsica. Sí? Llavors, un cop eliminen aquests aliments perquè diuen que és el que ens engreixa, evidentment el cos
té una pèrdua energètica important i és quan la persona, doncs sí, evidentment, no, doncs s'aprima, però no s'aprima de forma saludable. D'acord? Tenim que tindre aquest concepte també, que és molt important. Què més? Vinga, doncs, no es poden menjar més de 2 ous a la setmana. Fals? Doncs sí, és un mite també, vale? De fet, gràcies a el que parlàvem a l'inici, no, d'aquesta xerrada, és un mite. O sigui, abans sí que és veritat que es deia que els ous, cada dia menjar ous ens feia pujar el colesterol, però tampoc hi ha relació, vale? Per tant, si volem menjar un ou cada dia no hi hauria problema. Però recordeu que, com hem parlat en sessions anteriors, hi havia una freqüència diària i setmanal dels diferents grups d'aliments. I dels ous, algú se'n recorda de quan recomanàvem? De 3-4, perfecte, 3-4 a la setmana. Vale? Era el que recomanàvem les diferents organitzacions a nivell d'aquest consum d'ous. Vale? Però ja us dic, si aquests ous estiguessin una vegada al dia, tampoc hi hauria problema. No interfereixen amb el colesterol. Vale? És més, l'ou és un aliment molt nutritiu, vale? Molt ric en nutrients. Vinga, aquesta. Els aliments congelats no perden nutrients. No perden, eh? Aquí dic, els aliments congelats no perden nutrients. Què penseu d'això? Veritat? Veritat? No et tira alguna una mica més, no? Vale, anem a veure què és això. Què ens diu? Doncs és realitat. Els aliments congelats no tenen per què perdre nutrients, vale? Si segueixen bé aquesta cadena de fred i no es trenca, no perden cap nutrient, ni vitamínic ni mineral. L'únic que poden perdre una mica és el sabor, vale? Allò que diem, ostres, se nota que és congelat perquè no té aquell sabor, però realment és l'únic. Per tant, els aliments congelats són tan vàlids com els frescos. I és més, avui en dia que anem tots, no?, de bòlit, doncs són uns aliments, unes estratègies, no?, molt bones per poder a casa cuinar un aliment, no?, amb rapidesa. No? Per exemple, unes verdures congelades i tallades, en 5 minuts les tenim saltejades a la paella. Sí? Per tant, sobretot, molt important, no hi ha pèrdua vitamínica ni mineral. Sí? Beure aigua entre els àpats no engreixa. Aquí diem beure aigua durant, eh? Els àpats no engreixa, durant els àpats. És veritat, no engreixa l'aigua. L'aigua ni abans ni després. L'aigua no té calories, vale? No en té, per tant no ens pot engreixar. L'únic que pot fer és ocasionar-nos sensació de plenitud, no? Si estem bevent, quan estem menjant, aquest àpat principal i bevem molta aigua. Però no ens engreixa perquè no té calories, vale? Però això també és un mite que s'ha anat dient molt. Abans es deia que no beguis aigua durant els àpats que t'engreixaràs. Doncs no em puc engreixar perquè no hi ha calories, vale? Per tant, és important que ho tinguem en compte, això. Vinga, els productes light no engreixen. Què en penseu? La resta que us ha afegit, voleu, us animeu a participar? Us animeu a participar, la resta? Sí? Sí? Vinga, doncs. Doncs, què creieu aquí? Els aliments light, els productes light no engreixen. Fals, fals, tothom fals?
Fals? Ja que dieu tots fals, qui s'anima a dir-me per què? Perquè porten sucres. Per qui diuen perquè porten sucres? Què més? Hi ha algú més que ho sàpigui? Eh? Estan processats? Bueno, doncs seria més o menys això, eh? Quin és el problema dels aliments light? Els aliments light hi ha una reducció vora d'un 30% de greix, vale? Però això no vol dir que aquest fabricant, perquè ens agradi més aquell producte, i acabi afegint altres ingredients perquè sigui més saborós. Un d'ells la sal, un d'ells el sucre, vale? Greixos no saludables. Per tant, per molt que ens digui light, no vol dir que sigui un aliment sa. D'acord? És més, moltes vegades s'acaben transformant en aliments ultraprocessats. Vale? I això és algo que hem de tenir molt en compte. La majoria de vegades, quan veiem, no, que posa light, doncs jo no faria cas. És millor inclús la versió normal. Vale? És com quan parlem d'una Coca-Cola. No? I pues mira, surto un dia a la setmana i me la vull fer light. Doncs jo us diria que per un dia a la setmana us la podeu fer normal. Per què? Doncs perquè light acaba portant edulcorant. Vale? Recordeu que a la sessió de la setmana del mes passat, perdó, vam parlar de la immunitat i vam comentar que els edulcorants alteren tot el que és la nostra microbiota intestinal. Vale? Per tant, no serien un bon aliat. D'acord? Vinga, doncs continuem. El gluten és dolent per a la salut. Depèn. Però en general és dolent? Sí? Vos, sí? Creieu que sí? Eh? Inflamatori. Mireu, és un mite també. A veure, aquí anem a distingir dues coses. Una cosa és una persona amb una intolerància al gluten o una celiaquia, sí? Que són patologies, evidentment, no? Que no es tolera aquests aliments amb gluten. Però les persones que no tenim cap intolerància ni cap celiaquia podem menjar gluten. El gluten no és un aliment inflamatori, vale? És un aliment perjudicial per a aquelles persones que no el toleren, vale? Però si no, no és un aliment inflamatori. Vale? És més, el problema que tenim avui en dia és les persones que pateixen, no, malauradament, aquesta celiaquia o aquesta intolerància al gluten, doncs moltes vegades els productes que adquireixen solen ser productes molt rics en greixos, no? Perquè tinguin un bon sabor, vale? Molt rics en sals, en sucres, i realment s'està veient que aquestes persones tenen més tendència a patir sobrepès i obesitat en aquest sentit, perquè el seu consum d'aquests aliments solen ser aliments ultraprocessats. Vale? Que acaben comportant un perjudici. Per tant, totes aquelles persones amb celiaquies o amb intoleràncies, important, evidentment, sobretot abstenir-se del menjar el gluten, però prioritzar sempre per aquell menjar sa, per aquell menjar natural, més fruites, més verdures, més llegums, vale? Que ells això ho poden menjar, això no hi ha problema. Els cereals acordes, no? Com l'arròs, com el maïs, com el panís, etc., que puguin menjar, però sobretot molt natural. Vale? Olvidem-nos, no, de tots aquests aliments ultraprocessats que no portaran gluten, però això no vol dir que siguin aliments saludables. Eh? Cuidado que moltes vegades també la indústria alimentària ens té calats, no? I moltes vegades els claims, no, que posen als productes, posen sense gluten, no? És bio. Això no vol dir sempre que sigui un producte saludable, igual que el light. No vol dir que perquè posi light sigui un producte saludable. Sí? Hem de saber diferenciar-ho, això. De fet, abans m'ho recordava una companya que al juny tenim la sessió, parlarem d'etiquetatge nutricional. Vale? Aquí doncs, us invito que, si podeu, vingueu, perquè descobrireu quins són, no, aquells principals característiques o estratègies per escollir un bon producte o un mal producte, vale? A nivell de compra. Vale. Els suplements vitamínics són sempre necessaris. Hem dit que verd, realitat. Hem dit que vermell, fals.
Què creieu? Són sempre necessaris? Vinga, anem a veure-ho. Pues també és un mite, ¿vale? Si tenim una alimentació equilibrada, d'acord? No és necessari, ¿vale? Si tenim una alimentació rica en fruites, rica en verdures, amb cereals, amb proteïna, amb aliments sans, naturals, que continguin, no?, vitamines, minerals, fibra, etc., no necessitem cap tipus de suplementació. Ara bé, evidentment, quan ens fan una analítica, no?, i ens veuen, doncs, amb baixos de ferro, no?, amb una anèmia ferropènica, o ens veuen, que avui en dia ens passa molt a tots, amb dèficit de vitamina D, no?, aquesta vitamina que ens comporta, que ens dona el sol. Evidentment, sempre que hi hagi al darrere una prescripció mèdica, serà important, sobretot, que prenguem aquest suplement. Per què? Doncs, si hi ha un dèficit, i és un dèficit, no?, doncs, preocupant i important, la manera serà la suplementació. ¿Vale? Però si tenim una dieta, una alimentació, millor dit, equilibrada, no necessitem cap tipus de suplement vitamínic. Allò que anem a la farmàcia perquè estem cansats, bueno, hem de buscar altres motius i altres causes si la meva alimentació és una alimentació correcta. ¿Vale? Si és una alimentació que ja té carències, aquí sí que indagaré quina carència tinc i a partir d'allí buscaré la solució. D'acord? Els fruits secs o la fruita seca engreixa. Mite o realitat? Mite? Mite? Realitat és el verd. Engreixa? Doncs llavors has de posar el verd. Verd? Bueno, aquí sí que veus, us he agafat una mica, hi ha molta, no?, hi ha diversió de verd i de vermell, eh? Molt bé, una molt bona resposta. Però bueno, us comento que de primeres és un mite. Per què? Perquè els fruits secs són aliments, ¿vale?, que aporten molta sacietat. Per què? Ens sacien. Perquè són aliments rics en greix, però el greix saludable. ¿Vale? També tenen proteïnes, però proteïnes vegetals. Per tant, solen ser uns aliments molt saciants. Què veiem? Que amb les persones, a vegades, que tenen dietes hipocalòriques, no hi ha una reducció perquè hi ha d'haver una pèrdua de pes pel motiu que sigui, també se'ls ofereix fruits secs. Per què? Perquè els sacia. Els sacia i evita picar més entre hores. Normalment, aliments que no siguin saludables. Sí? Ara bé, si jo, la recomanació, si ens en recordem de la primera sessió d'aquests fruits secs, segons en diu les diferents organitzacions, és de 3 a 7 grapats setmanals. Puc fer un grapat cada dia. Però un grapat què vol dir? El que encap al meu palmell de la mà. Quan ve el problema? El problema ve quan em menjo una bossa sencera. ¿Vale? Depèn de la quantitat. Sí? Però si jo cada dia faig aquest grapat, estic aportant al meu cos proteïnes d'origen vegetal, estic aportant greixos saludables i sacietat. ¿Vale? I molts d'ells també tenen aquest famós omega-3. ¿Vale? Que l'omega-3, doncs, també, no, és un nutrient molt important per diferents associacions de diferents patologies. ¿Vale? Els superaliments són imprescindibles. Quan parlem de superaliments, per exemple, la chia, les semilles de lli, les algues, aquest all negre, el gingebre... Què en penseu de tot això? Són imprescindibles? Avui sí, buf, molt de moda. De fet, si us heu fixat, no? Sempre surten modes, no? Surten modes de... El gluten és el peor, no? La llet és el pitjor. Ara el gengibre ens cura, vamos, de tots els males. Sí? Què creieu? Mite o realitat? Mite, no? Doncs sí, és un mite. Per molt que jo em mengi o em posi gengibre a l'aigua o al té, per molt que jo mengi, no sé, chia, no? Em posi chia a l'amanida. Si jo tinc una alimentació desequilibrada, és a dir, rica en ultraprocessats, rica, doncs, no, en carns processades,
rica en greixos no saludables, com estaríem parlant del coco, de palma, no? De, bueno, etc. Vale? I no compleixo aquests requeriments nutricionals i els diferents àpats, evidentment, i em puc menjar chia i em puc menjar gengibre, que la meva alimentació seguirà sent deficitària. Vale? Per tant, si jo tinc una bona alimentació, no seria necessari. Que jo els vull incorporar? Fantàstic. Vale? Són aliments doncs, que tenen molt bones propietats. Sí, però sempre tenen bones propietats dins d'una alimentació saludable. Molt important. Sí? Teniu dubtes? Si teniu dubtes, podem anar... Que no parli jo tota l'estona. Podem anar parlant, eh? I fent una mica de feedback. Vinga, continuem. Vinga, el suc de fruita no equival a una peça de fruita. Ui, aquí hi ha diferències, eh? Fals? Veritat? Vale. Doncs aquí estem dient que no equival, eh? Una peça de fruita. És realitat, no equival. Un suc de fruita no equival mai a una peça de fruita. Per què? El suc de fruita, quan jo, inclús, no parlo només dels comercials, eh? Dels que trobem al súper, sinó que parlo dels que fem a casa. Vale? Aquest suc de fruita, quan jo l'exprimeixo, què passa? Bueno, abans de dir això, us explico una cosa. Hi ha tres tipus de sucres. Vale? Tenim els sucres naturals, que són els que formen part dels aliments. És a dir, el sucre que trobem dins la fruita, el sucre que trobem dins la verdura, el sucre que trobem damunt, dins dels carbohidrats. Sí? Aquest seria un sucre natural, un sucre que forma part del propi aliment. Després tenim els sucres afegits. Quins serien aquests? Doncs els que com a consumidor o com a indústria afegeixo a determinats aliments. Per exemple, una salsa comercial, un ketchup, per exemple, ells afegeixen sucre. Per què? Doncs per llevar l'acidesa i també perquè és un conservant i perquè tingui un millor gust. Allò ja seria un sucre afegit, per tant no és propi d'aquest tomàquet. Sí? I després tindríem els sucres lliures. Els sucres lliures serien com els de la fruita, el suc de fruita. Vale? Per què li diem lliure? Doncs li diem lliure perquè quan exprimim aquesta fruita, aquesta taronja, imaginem-nos, què passa? El sucre que té la fruita, que em dic que és un sucre bo, és un sucre natural perquè té vitamines, va acompanyat de minerals i va acompanyat de fibra, quan jo l'exprimeixo, aquest sucre el separo de la seva matriu principal. La seva matriu principal és la fibra. Quan jo separo aquest sucre de la fibra, aquest sucre ja es comporta de forma diferent dins el meu torrent sanguini. Em dona un pic de glucosa i em baixa, igual que el Dragon Can, amunt i avall. Igual que faria un caramel, igual que faria una beguda ensucrada com una Fanta, etc. Per què? Perquè jo aquest sucre de la fruita l'he separat d'aquesta polpa, d'aquesta fibra. Sí? I a més, no només això, fixeu-vos-hi que quan jo faig un suc no poso una peça de fruita, en poso fins a tres. Per tant, estic multiplicant aquesta quantitat d'aquest sucre que he separat d'aquesta matriu principal de la fruita, que és la fibra. Per tant, això se comporta com si fos una beguda ensucrada. Per això no recomanem, com a nutricionistes ni a nivell de diferents organitzacions, ni els sucs casolans ni els comercials. Per què? Doncs perquè són exactament el mateix. Vale? No passaria igual quan tu, per exemple, aquí em fan una pregunta molt interessant. Em diuen que si això passaria igual quan jo faig un batut de maduixes amb un iogurt. No, no seria igual, perquè allí m'ho estic menjant tot. Vale? Jo allí no deso aquesta polpa. Vale? En canvi, quan és un liquat o quan és un suc, sí que ho faig. Vale? Per tant, quan jo m'ho menjo sencer, no passaria res. D'acord? Sí? Una taronja sola? Com? Una taronja sola? Sí. Amb suc és molt millor sempre sencera. Molt millor. Clar, amb una no pujarà tant, vale? Però realment no ens ho aconsellen. Vale? Ens diuen que sobretot aquests sucs han de ser de forma molt ocasional i sempre prioritzar aquesta fruita sencera. Perquè la fruita sencera
m'aportarà aquest sucre però natural, vale? No de forma lliure, i a més m'aportarà sacietat. Jo estic segur que ningú de vosaltres sou capaços de menjar-vos tres taronges grans alhora, no? Una després de l'altra. Per què? Perquè ens saciarà moltíssim. Però en canvi amb un suc sí que ho podem fer. Inclús podem posar-ne més i tot, que no ens passaria res, no? Per tant, és això, entendre aquest concepte, vale? Aquest concepte és important sobretot també de cara molt als nens, vale? Que avui en dia el consum de sucs amb nens és molt elevat, vale? I també des de les diferents organitzacions científiques ens diuen que compte que solen ser un dels principals causants de sobrepès i obesitat que tenim avui en dia amb els nens d'edat infantil. Vinga, un altre mite. Menjar ràpid i de manera precipitada engreixa. Què penseu? Mite o realitat, eh? Que he dit un altre mite, però no. Mite o realitat. Realitat, realitat. La majoria penseu que menjar ràpid i de manera precipitada engreixa, eh? Sí? Anem a veure. És un mite. Menjar ràpid i de manera precipitada no ens engreixa. Les calories són les mateixes. Ara bé, què passa amb aquestes persones? Com la majoria d'aquestes persones no creen la sensació de sacietat, el menjar tan ràpid, el deglutir tan ràpid, que és, o sigui, comencem la digestió a la boca. Si aquesta digestió no la comencem amb la masticació, la digestió no es produeix a la boca. Vale? I aquí és on una hormona avisa el cervell que tenim sensació de sacietat. Si no creem aquesta sensació de sacietat amb aquesta masticació, quin és el problema? Doncs que jo menjo després, pico entre hores, per què? Perquè no he creat sensació de sacietat. Vale? Important. Per tant, menjar més ràpid i empassar més ràpid no engreixa perquè les calories són les mateixes. Ara bé, sí que, com jo no he creat la sensació de sacietat, doncs tindré més gana abans i picaré molt possiblement entre hores i no seran aliments saludables. Vale? Sí? Vinga, una altra. A veure. L'alcohol és bo en petites quantitats. Què en penseu? Aquí a veure si us enganxo. No, és que el doctor sempre diu que una copeta està bé, però ara... Bueno, per qui diuen que no, a vegades no, s'aconsella, a vegades no. Què creieu vosaltres? No? Bueno, el que tu creguis. Són calories. Però només són calories? Anem a veure què creieu. És un mite, vale? L'alcohol és un tòxic. Ara bé, nosaltres sempre, no, com a nutricionistes diem, escolta, amb una celebració per brindar no passa res, no? És com tot, vale? Però sí que és veritat que és un tòxic. Com és un tòxic, no s'aconsella, d'acord? Potser em direu, home, és que el vi negre té polifenols. Sí, és veritat, té polifenols, però l'acció que té l'alcohol és pitjor que el benefici que ens donen aquests polifenols. Vale? Per tant, si voleu menjar polifenols, mengeu fruites del bosc, vale? O fruits vermells, i no cal beure alcohol. Ara, que de tant en tant, no? Anem a fer una celebració i podem beure una copeta, doncs no seria dolent. Vale? El dolent és aquest consum de forma diària, perquè no hem d'oblidar que l'alcohol és un tòxic. Sí? Què volen participar vostès? Sí? Miri, els reparteixo dues targetes, una verda i una vermella. La verda significa que és veritat el que estic dient i la vermella que és fals. Sí? No ha d'apuntar, només ha d'aixecar el cartellet. Vale? Fixi's amb la resta de gent. Ah, això mateix. Tingui. Vinga, doncs seguim. Vale. Saltar-se àpats a prima. Què creieu? Què creuen aquestes senyores? Mentida?
Fals? Sí? Veritat? Ui! Ostres. No ha sigut res. Vinga, doncs continuem. Saltar-se àpats a prima. Heu dit, no?, la majoria que no. Eh? I qui em diu per què no a prima saltar-se àpats? Que quasi tothom diu que és, que no, que és fals. Per què no a prima? Perquè engreixa. Qui em diu que perquè engreixa? Algú més té alguna resposta? Hi ha moltes hores, no?, entremig. Molt bé, molt bé. Fan menjades més grans perquè tens més gana. Doncs sí, la cosa no aniria per tot el que heu dit, eh? És veritat. Què passa? Si jo deixo un període perllongat de temps entre menjada i menjada, no?, si jo esmorzo a les 7 del matí i fins a les 3 de la tarda no dino, què passarà? Que arribarem una gana, no?, brutal. Si jo aquest menjar de sobre no tinc preparat, agafaré el primer que trobi i si és un aliment ultraprocessat i aquell tinc fet, encara millor. Sí? Per tant, no a prima saltar-se àpats. Ens comportarà una menor sensació de sacietat, una major gana quan féssim aquests àpats principals. Vale? Per tant, és molt important sempre intentar fer entre 4 i 5 àpats diaris. Sí? Això ens crearà sensació de sacietat i no només això, ens ajudarà a tenir aquestes ingestes dietètiques recomanades d'energia i nutrients amb la totalitat, d'acord? No vol dir que aquests 5 àpats hagin de ser molt voluminosos, no. Vale? De fet, l'àpat principal que podríem dir diari és el dinar. Vale? No és ni l'esmorzar, eh? Cuidado. Vale? Però el dinar sí que és l'àpat, no? Més fort, com diu vostè. Eh? El sopar ja no, el sopar normalment sempre diem que ha de ser més lleuger. Sempre ha de ser com el dinar, seguir la mateixa dinàmica, però més lleuger, sí? No, no ha de tindre aliments, no?, doncs que pugin a ocasionar-nos, doncs, més malestar, no? Les tècniques culinàries han de ser, no?, amb coccions més poc elaborades, no?, el vapor, la pipillot, el forn, sí? I després, aquests esmorzars, o aquest berenar, o aquest mig matí, som el que diríem tentempiés, que ara em surt només en castellà. Tentempiés, doncs, no?, un grapat de fruits secs, una fruita, un làctic amb fruits secs, sí? Coses super, no?, naturals, saludables, que ens aportin i creïn sensació de sacietat. També un entrepà, eh? Un entrepà de pa integral amb formatge, un dia vegetal, no? Podem anar alternant. Però sempre hauríem de prioritzar i fer aquests 4-5 àpats diaris. Vale? Què més? Aquesta, la vitamina C, que ho veuen vostès, sí? La vitamina C evita els refredats. Ajuda, ajuda. Ajuda? Evita. Fals. Fals, la majoria fals. Vostès què diuen? Fals? Evita, llavors això és fals. Evita els refredats. La comida, en la comida, en la comida. Exacto, la fruta más rica, ¿no?, en vitamina, pues como es en vitamina C, perdón, como es la naranja, como es la mandarina, las fresas, el pimiento rojo, los tomates,
el kiwi, les fresses... Sí? Creus que sí? Doncs no, és un mite. Això també sempre ho han pensat i no és veritat. Sí que és veritat que aquesta vitamina C, entre altres vitamines, la B, la D, etc., ajuden a què? A tenir un sistema immunitari més fort. És el que vam parlar el mes passat, que vam parlar d'alimentació i sistema immunitari. La immunitat ajuda, es crea també a nivell intestinal. Depèn del tipus d'alimentació que jo li estic donant al meu intestí, sigui una alimentació mediterrània o sigui una alimentació occidentalitzada, aquesta que ve dels Estats Units i que ara la tenim aquí, doncs altera tot el que és la meva microbiota intestinal. Els meus microbis solen ser els que tinc més patògens que no beneficiosos. Si són més patògens, això té una relació directa amb la nostra immunitat. I és quan al nostre cos es provoca una inflamació. Si aquesta inflamació és crònica, perquè solem menjar malament, és quan empitjorem la nostra immunitat. Per tant, una alimentació equilibrada, com seria una dieta mediterrània, aporta tots aquests nutrients, vitamina C, la vitamina D, la B, el ferro, l'àcid fòlic, etc., ¿vale? Que això sí que repercutirà a tindre una millor immunitat. D'acord? Però no només un nutrient, sinó és un conjunt de nutrients. D'acord? I això també que a vegades he sentit que diuen, no? El suc de fruita s'ha de beure ràpid, si no, se'n va la vitamina. Això és veritat o fals? Això és fals. Doncs és fals. Les vitamines no es perden. ¿Vale? Les vitamines, l'únic que les perdem, un percentatge, és quan fem coccions a foc molt, molt, molt ràpid, no? I a foc molt ràpid, a foc molt brusc, no? I després amb un temps molt llarg. Quan és un temps molt elevat i el foc està, no?, al màxim, aquí sí que hi ha molta pèrdua vitamínica i mineral. Per contra, quan jo faig una tècnica com és el vapor, o quan bullo aquestes verdures amb poqueta aigua, amb poqueta temperatura i amb poquet temps, amb el temps necessari, hi ha poca pèrdua vitamínica. ¿Vale? Però els sucs de fruita, quan els fem a casa, que ja he dit que no hauria de ser l'habitual, ja he explicat el per què, ¿vale? Però no hauria de ser l'habitual, però encara que el fem, no tenim per què prendre'l al moment, ¿vale? Sinó que podem deixar-lo i els el podem inclús veure, si volem, a la tarda, ¿vale? Que les vitamines no marxen. D'acord? Això també és un mite, molt arrelat. Vale. Els greixos vegetals són més sants que els animals. Fa molta gràcia. Molt bé, eh? Què creieu? Gemma, anima't, vinga. Bueno, la majoria veig que aquí una mica indecisos, no? Una mica indecisos. Bueno, anem a veure què ens diu. És un mite, però, a veure, també es diré una cosa, eh? Si aquests greixos vegetals, parlem de l'oli d'oliva, no? Parlem de lo que són els greixos que ens dona els fruits secs, la fruita seca, el que ens dona l'alvocat, sí? Aquí parlaríem de greixos saludables vegetals, molt saludables. De fet, els més saludables, ¿vale? Ja no seria igual tots aquells que provenen de greixos animals, no? Del porc, mantequilles, margarines, les margarines tampoc, perquè serien d'olis poc saludables, eh? Cuidado, ¿vale? L'oli de girassol no és que sigui del tot dolent, però sí que és veritat que tenim tendència a consumir més olis monoinsaturats, com l'omega 6, que seria el de girassol, que no pas l'omega 3 o l'omega 9, que seria el d'oli d'oliva. ¿Vale? Per tant, aquesta relació sempre ha de ser major amb aquest omega 3 i amb aquest omega 9, com l'oli d'oliva, que no pas l'oli de girassol. D'acord? Quins greixos vegetals serien dolents? Doncs, per exemple, el coco, el greix de palma, ¿vale? Aquests sí que serien dolents. ¿Vale? Per tant, seria una mica 50-50, això. ¿Vale? Sí que és veritat que no vol dir que tots els greixos que tenim vegetal, d'origen vegetal, siguin saludables. ¿Vale? Sobretot els greixos que trobarem també en aliments ultraprocessats,
no són greixos saludables. Ara bé, tots aquests greixos que provinguin d'aquest alvocat, d'aquest oli d'oliva, d'aquesta fruita seca o de les olives, són greixos saludables i molt importants per la nostra salut. Sí? Les torrades, això m'ho deien a mi de petita, les torrades o escorces de pa aporten menys calories que la molla. No? No ho heu sentit mai, això? No? Ostres, jo... A mi em deien, menja't, menja't la molla, que així ens mengem nosaltres l'escorça i no ens engreixem. Sí. Què creieu? La molla engreixa més? Les dues coses igual. Tothom? 50-50. És un mite, vale? Tot té les calories. L'únic, bueno, l'únic que hi ha és que quan parlem, no, d'aquestes escorces, les escorces li han tret aigua. Vale? És l'únic que han fet, és treure aigua, sí? Per tant s'ha quedat més sec aquesta escorça, però les calories són les mateixes. Per tant, si volem menjar pa, no cal que llevem la molla, que a vegades passa. Vull dir, té les mateixes calories una cosa que l'altra. Una no tindrà aigua i l'altra sí. D'acord? Sí? Què més? Vale, el sucre moré és millor que el sucre blanc. Fals? Fals? Déu-n'hi-do, avui esteu molt bé, eh? Tu què? Medio, medio. Pues és igual. Si és que el sucre moré és igual que el sucre blanc. Sí que és veritat que aquest sucre moré a vegades té algun micronutrient més, però això no és la panacea, és sucre igual. Vale? Per tant, sucre moré o sucre blanc, igual. Sí? Important, eh? Que ens quedem amb aquest concepte. Que no és millor el sucre moré, eh? Això que diem que no està refinat, que no... El que no té són tantes, no? El sucre no té, el sucre blanc no tindria aquestes petites quantitats de vitamines i minerals, però són tan petites que no són significatives a l'hora de prendre. Per tant, és exactament el mateix. I en principi, aquí, no, els principals mites que us he pogut, no, desmitificar, crec jo, sí? I que són els que més arrelats tenim avui en dia. No sé si teniu preguntes, si us ha quedat alguna coseta en dubte, algun mite que creieu que no sigui així. No? Ha entès tothom el tema de del suc de fruita? Sí? Us ha quedat clar? Sí? Digueu, digueu. Vale. La moda de l'ayuno intermitente, no? Pues mira, tot just ahir vaig estar en una xerrada d'un nutricionista que es diu Julio Basulto. Tranquil·la, no pateixi. Que va ser profe meu i que és un nutricionista, segurament el coneixeu, no sé si el coneixeu, a les redes socials, vale? En Julio, doncs va fer una xerrada d'això. I el que ens va transmetre el Julio, que ja anàvem sapiguent, és que no hi ha evidència al respecte que el dejú intermitent sigui una bona estratègia. És més, el que s'està veient és que acaben havent dèficits nutricionals molt importants. Ara bé, una cosa és el que jo normalment també sempre dic, no és el mateix un període de dejú de les 8 de la nit que jo he sopat a les 8 del matí o a les 7 que jo he esmorzat, que tinc un període d'11 hores de descans a nivell intestinal. Això estaria molt bé, eh? Vale? L'altra cosa és aquestes barbaritats que s'acaben fent avui en dia. Tiro un dia sense menjar, el dia següent menjo durant una quantitat d'hores, menjo a tope, m'és igual el que mengi, vale? Però menjo molt. Això no seria adequat. Continuen havent-hi dèficits nutricionals i no ajuda amb els problemes de sobrepès i obesitat, eh? Compte. Quan recomanem també dejú, però no seria un dejú, seria una altra tècnica. Recomanem als esportistes d'èlit, per exemple, el que diríem una... sortir a entrenar amb dejú. Què vol dir això? No vol dir que surtin a entrenar sense res a l'estómac. Vol dir que aquests esportistes han de sortir a entrenar en vez d'amb carbohidrats, que és els que els aporta energia, amb proteïnes i greixos. Per què? Doncs principalment per un motiu.
perquè aquests deportistes d'èlits necessiten activar una via que tenim, que es diu lipolítica, que és la dels greixos. Si jo activo aquesta via, si em faig eficient amb aquesta via, quan tinc competicions, quan se m'acaba la via de la glucosa, que és la que em dona energia, l'altra via se m'activa, la via dels greixos. I com que tinc molt més reserves de greixos que de glucosa, no m'arriba aquesta fatiga. Això ho recomanaríem a esportistes només en períodes exclusius d'entrenament perquè tenen una competició en breu. Però ja us dic, no vol dir que vagin a entrenar buits, vol dir que han d'anar a entrenar lliures de carbohidrats. Vale? Però el dejú, ja us dic, el dejú intermitent no serveix. Ja us dic, la majoria hi ha dèficits nutricionals, problemes a nivell de sobrepès i obesitat, desequilibris alimentaris, etc. Vale? A nivell de dieta s'inflama sí. Sí. És cert, no? Sí, miri. El mes passat, a veure si puc posar la diapositiva, vam estar parlant de lo que era la immunitat. Sí, no passa res. Li ensenyo una diapositiva que a mi m'agrada molt perquè crec que ho explica molt bé a nivell gràfic i és aquesta. Aquesta, aquí parlaríem de lo que seria una alimentació saludable i equilibrada. La dieta mediterrània és una alimentació antiinflamatòria. No es provoca inflamació, vale? Sobretot a nivell intestinal. Però en canvi, aquesta dieta que hem parlat occidentalitzada, que és rica, no?, amb carns vermelles processades, amb sucres, amb greixos saturats, amb sals, amb additius, què acaba provocant? Acaba provocant que a nivell intestinal, no?, a nivell intestinal jo tinc una permeabilitat. Els meus intestins tenen, no?, unes barreres on obren aquesta permeabilitat i la tanquen. Què vol dir això? Si jo tinc una permeabilitat molt alterada, el meu intestí deixa entrar tot el que vol, vale? Tot tipus d'aliments. I això què m'acaba provocant? Acaba provocant que jo tingui més relació a nivell de bacteris patògens, vale? Que tingui una disbiosi, que es diu. Una disbiosi són microorganismes al nostre intestí, sí? La flora, que diem, aquesta microbiota, sí? Doncs tenim una relació desestructurada. Tenim més microbiota patògena que no pas més microbiota beneficiosa. Això acaba comportant una alteració a nivell inflamatori. Aquesta permeabilitat del meu intestí deixa entrar tot el que vol. En canvi, amb aquestes dietes inflamatòries, per tant, el que m'acaba provocant és una inflamació. Si aquesta inflamació és perllongada amb el temps, acaba alterant la meva immunitat, vale? I és quan s'associa a major risc de diferents patologies. Cardiovasculars, càncers, diabetes tipus 2, colesterols, trigliceridèmies, vale? En canvi, per contra, quan jo tinc una alimentació antiinflamatòria, no? Doncs rica en aquests omega 3, rica en aquests polifenols, amb aquesta fibra i amb aquestes vitamines i minerals, aquesta permeabilitat del meu intestí, d'aquesta barrera intestinal, no deixa entrar, és selectiva, selecciona el que vol, és a dir, selecciona només allò que li produiria un benefici, és a dir, allò que alimentarà aquests microorganismes i els farà grans i positius, que estaran capaços per lluitar quan entrin aquests patògens. I això el que provoca és una tolerància a nivell immunitat. Per tant, disminueix el risc d'aquesta associació a diferents patologies, no? Com he comentat, aquest càncer, aquest de malalties cardiovasculars, no sé si ho tinc per aquí. Sí, aquí ho tenia, vale? Doncs no, aquesta dieta mediterrània, com actua a nivell del nostre sistema immunitari i com afavoreix la nostra salut, disminuir el risc, no?, de sobrepès, obesitat, diabetes tipus 2, determinats tipus de càncer, desordres inflamatoris, malalties cardiovasculars, inclús amb al·lèrgies i intoleràncies. Vale? Per tant, seria això. Sempre que penseu en aquesta dieta antiinflamatòria, hem de pensar en la dieta mediterrània, en la dieta que estem perdent. Vale? I que només la gent més gran és la que aguanta. La gent jove ja tots pugen amb aquesta dieta occidentalitzada. Vale? I recordem que aquesta dieta occidentalitzada és una alimentació inflamatòria que alterarà la meva immunitat. Sí? No sé si li he respost bé la pregunta. Sí? Alguna pregunta més? No? Eh? Ah, gràcies.
Gràcies, gràcies. El que passa és que hi ha problemes. Sí. Necessites menjar aquest menjar guant. Sí. Clar. Perquè per ell, perquè potser sempre ho fan. Perquè això, hi ha dos, hi ha dos tipus de gana. Hi ha el que es diu la gana emocional i la gana fisiològica. La gana emocional és la que el nostre cos necessita. I la gana fisiològica, la emocional, és la que va amb emocions. No? Doncs amb períodes d'ansietat, d'estrès, no? De més depressió. No? Doncs aquí és quan tenim més tendència a tindre aquesta preferència per aquests gustos, sobretot pel dolç. Exacte. Però jo el que dic sempre, i penso que és el millor, i això també els ho dic als meus pacients, si no ho teniu a casa, no ho menjareu. Per tant, el consum diari és el problema. El que no seria un problema és el consum ocasional. Vale? Que jo pugui anar avui a un restaurant i això no és el problema. El problema és aquest consum habitual i diari. Per això us dic, si no ho teniu a casa, no ho consumireu. Bueno, és poc a poc, eh? Tot això s'ha d'anar fent. És fins a arribar, no?, a obtenir aquests objectius i poder, no?, eliminar, doncs, tots aquests aliments malsans. Que al fin i al cap ja veieu que no ens aporten cap tipus de benefici. Eh? Ja està? Bueno, doncs moltes gràcies a tothom, eh?